Això com anava? Ah, vale, Xina. Uf, ja no me'n recordo ni de gravar. Hola! Mare meva, quant de temps ens apareixer per així. La veritat és que tenia moltes ganes de tornar, ja vos vas dir que era complicat perquè tenia molta feina, perquè anava de cul, però així estic. I a més avui vos porto un vídeo que de segur vos agrada, o això espere, està fet amb tot el meu cor i amb tota la il·lusió, i és un dia en A Punt Directe. Ara que estic de vacances aprofite i posaré una altra vegada en marxa quan puga els vídeos del canal YouTube perquè sé que vos agraden i a mi també m'agrada molt fer-los, i avui aneu a veure un tast del que significa treballar en un programa diari de dilluns a divendres com és A Punt Directe. No hi sinan totes les persones que hi treballen perquè són moltíssimes i a més tenim molta feina i he intentat gravar quan tenia minutets de descans, aleshores no he pogut treure tota la gent que estime, però sí que aneu a conèixer una part d'A Punt Directe que són la gent també que més temps passa al meu costat, i també aneu a veure com és viure la televisió entre bambolines, o sigui que sense més dilació li dono al play i després vos conte més cosetes. Abans de començar a currar cada matí venim, fem cafè, xerrem un poc, ragem un altre poc i ja entrem més relaxats a la redacció. Fem així la conxorxa, la conspiració. La conspiració, sí, això. Apanyem el món i després ja se les apanya. Bueno, bé, tu ets el guionista, que ja ho sabreu, perquè en el meu Instagram fas moltes stories. I té un llibre, mira, ven tu, fes així, fes així. No, de fer sí, camins dubtosos. Mira, posaràs... En estiu és ideal. Escolta, posaré així la foteta del llibre, va. Ficaré camins dubtosos. És la propaganda que ara m'han tirat al carrer i he de viure del llibre. Mira, i així tinc a la meva Pilar, que, bueno, que la queremos mucho. És un amor i és la dona que està en la porta de Galàxia, que és on treballem. I jo m'he dut tarjeta. Pilar, ¿cuántas veces he perdido la tarjeta para entrar? Algunas pocas. Algunas. Estem en l'hora del cafè. Este es nuestro momento de relax. El nostre moment de relax. Bueno, cafè, que no fem cafè, Sara. Y hoy charrem, y se conten que tal día, y les nostres penes y alegrías. Mira la pantoja. És que no vos vull que Mira la pantoja. una cara horrible. Ja, tu eres de ja. Sí, veia qual camella. Avui estic mal, avui no dormir quasi. Està mal perquè se'n va de vacances i mos separem. Però sí que me tornem, Has de tornar a trobar a faltar. Moltíssim. I també Vale, molt. te vaig a cridar molt. Doncs anem a veure. Ai, mireu que ha aparegut. Ara sí que estem tots ja Ferran, és que estem fent un videoblog. Estem fent un videoblog. Mira, Ferran sempre me demana que li faça fotos. Pa pujar, Nerea, no tinc cap foto per a pujar. Però no, I sempre estem en el meu mòbil, que és millor que el de Nerea. Però he de dir que este és molt pesat. Quan li fas fotos a Nerea no li pots fer una, li has de fer 124, com a mínim, per a que trie la bona que a ella li agrada. No fa així postura així de foto, no, ella fa... Entonces fa caras i postures i dice en Instagram, que després posen ahí el like i... Maria Lingüista. Maria Lingüista. Maria no té cognom, és Maria Lingüista. Maria té un perquè es dedica cognom, a això, a ser lingüista i a corregir-nos a tots que parlem malament i a dir-me el pimentó, el pebre, la bajoca, tot. Ella, la paraula exacta, perquè es dedica a això. Ei, no te passes una, que Ferran, perquè que jo parle bé. quin és l'aliment més estrany que t'has trobat traduït al valencià? Són d'estos... no, hi ha alguns que no tenen traducció, això són els més estranys. Ja busques i O senteu una que no ens agrada, se la inventem. jo si no me la invente. I allà està l'Emues Xiquet. La Patri, hola Patri. La Merifres que ens fa el monyo. A veure, Merifres, saluda. Com estàs? Parla valencià, que estàs aprenent. Sí, molt bé, gràcies. Que figa. I allà està la Sandri. Sandra és la que me maquilla totes les vesprades. La ratlla hasta No, jo arriba així, super chipi. Sandra, jo com arribe? Jo arribe feta un dimoni. El demonio de Tasmania, pues igual. Va dejando cosas por todos los sitios. Este és el meu careto quan t'arriba a maquillatge i Sandra me diu, Nerea, bueno, en 3 grans que tinc, Sandra, ara estic bé de gran. Tanto sea. Jo, és que és un amor, i mira la Merifres. Ella la diva. Hola, què tal? Però pots dir altres coses que hola, què tal? Que me feu? Jo soc fàcil de maquillar o no? Súper fácil, súper fácil. Sí. Un dels meus moments favorits del maquillatge és este, quan Sandra me tapa tot
és boníssim. Que no perquè sepas. me deixa la cara espectacularment guai. Podéis ir avui aixina, la cara aixina. I el bigot, esta és la millor part, és la meva favorita, perquè tinc el bigot negre, bueno, en taquetet. A ver, pues yo que cuando arriba así la vecina me voy de enveja, maquilla, mami Sandra, dame algo. Mary, planchame el pelo. Així està la Mary Fred planxant el monyo i la Berti, que ha baixat a veure'm un ratet abans d'anar-se'n de directe. Mire, bueno, ja m'ha acabat Sandra, ara m'està matissant perquè és molt important per a no brillar, no, Sandra? Claro. Fica uns polvets màgics i són genials. Jo sempre estic, Sandra, que brille, posa'm Viene ahí polseta. corriendo para matizar rápido y I meterse vaig corriendo. corrents a matisar-me. La veritat és que la cara canvia moltíssim de quan no vas maquillar, quan vas maquillar. Mira-la, si és que és una artista. Sandri, és que la vaig a trobar molt a faltar en aquestes vacances d'estiu. ¿Estás grabando? Crec que sí, pelo rochet. Sí. Me los llevé. O sea que no hay. Ah, aquí del cajón igual. Esto es para tu canal, mira. Sí, pel videoblog. Product placement de la samarreta. Pareixerà que estic tot el dia amb maquillatge, però no és de veres. Mira, està Isa, que també l'estan deixant perfecta per a l'últim dia abans de vacances. Com estàs? Tenim ganes, però estem com un poc tristes, no? Claro, es que la temporada ha sido Intensa. ya ganas de descansar, pero fa peneta també, eh? Sí, Isa és la que va substituir a Juan, que des d'ací t'enviem un superbés, que t'estimem, vamos, lo que no està escrit i que te trobem a faltar molt. I és la conductora del debat, que a vegades se pot tenir un poc mal, eh? I ha de... Héctor, tots els dimecres té una secció de llauro. Conta'ns què fas en la secció, collir? Collir i menjar. Menjar, sobretot menjar, com cebes, Carolina, no? I aquestes coses que li agraden a ella. O con bròquils que es porta i desapareixen. Héctor li porta el berenar... Bròquils que es porta i desapareixen. Ah, sí, també. Héctor li porta el berenar a Carolina. Correcte. I per això a Carolina li agrada la secció, perquè berenar També gratis. perquè ho faig bé, no? Bueno, que sí que també. Que jo sóc molt nectarino. Eh? Que sóc molt nectarino. T'agraden les nectarines? No, per nectarina DJ. Héctoret, el llauro. Posa. No sap posar, no tenc idea. Que bo, eh? Bueno, la reina. La reina. Carolina, avui t'han dut un berenar de merda. Les peretes de Sant Joan a mi Això pel canal a mi me donen igual les peretes, mires. Y estos están más amaduretes. Ai, mare, quasi clave. Lo important és que a Carolina li agrada molt berenar. No, pues xiquets en compre molt, perquè és molt... Però a tu t'agrada berenar molt. A mi m'agrada berenar dolcet, saps? I la... que sunte la cosa. Mireu, estem entrant a plató ara, al plató a Punt Directe, i estic amb la Nuri, que és la crack màxima que porta la grua, que la grua és... ahí està la grua! Bueno, ella és una crack màxima i així tenim a su compinche. Sense Nuri no hi ha... No hi ha Pachi, No hi ha Pachi, sense Pachi no hi ha Nuri. La grua té l'importància, és una càmera especial, és reconeguda així, i és la càmera que dona la dimensió espacial de l'amplitud del plató, que posa en relació un set en un altre. És impressionant. Queden super pro. Ahí tenim a Gustavo. Qui és Gustavo? Jo no sóc galàctica de tota la vida, però els galàctics sí que parlen d'aquesta granota, que és una llegenda. Bueno, això és l'escaleta, que ahí està Nerea, i este és Javi, que és el regidor. Javi, tu què fas? Pues controlar a todos estos. Mos fa les enrotlles? No les tinc tan blanques, Qué guay, tienes de super blanques. I així està el matí. Mireu, ahí està el matí i ahí està la vespre. O sigui, podem fer una volteta i, saps? En realidad es tu costo. Hola! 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 Oli! Normalment estem més contentes,
però avui és que és un dia ahí... I més maquillat. agredolç. Però no passa res. No, però és realment... Els estava ensenyant jo als followers que com se treballaven a punt directe. Entonces, sí. pues ja, però... Pues si teniu un camerí algun dia, demaneu-se-lo soles. No compartit en 14 persones. En un espai tan xicotet, sobretot. Ja, si era la primera vegada, Sí. Fabulous. I perquè no tenim més calcetets de ferreria, si no vos els ensenyàvem. No, però ho compartim i ho tenim prou ordenat, sobretot ara. Mira, ensenyeu tot, ensenyeu. Sobretot jo. Avui és que també és un dia de canvis, que se n'anem alguns, Clar. queden altres. Bueno, Carolina, Bueno, saluda a tots tus fans que segur que veuen este vídeo i diran Carolina és tan simpàtica en la realitat com en la tele? no, que va. Perdoneu, tinc una cridada, A les bones vacances. Adéu. Pues així no és tot el dia, ¿vale? Que us sapigueu. Què? Què us ha paregut? La veritat és que s'ho passem molt bé. Hi ha molt de treball, molt de lío, pels matins és una bogeria fins que tanquem tot. Bueno, les directores del programa estan ahí 24 hores quasi currant, realització, no vos he ensenyat el control de realització perquè no me va donar temps, però també són un equip meravellós, tot l'equip de plató, tots els reporters i reporteres, però això he intentat fer-vos veure com se treballa en la televisió, el bon rotllo que tenim moltes persones de l'equip i que per a mi és com una xicoteta gran família. Espero que vos hagi agradat i continue, perquè jo en els meus vídeos de YouTube sempre vos recomanava una cançó, aleshores ara en este no va ser per a menys, vos recomano una cançó que per a mi, mira, vaig a mullar-me un dit, per a mi serà una de les cançons de l'estiu. Allá arriba, la llum que tanca la ferida, tota la nit ballant-te-la, Si vos ha agradat el vídeo ja sabeu, me podeu donar un like, deixar-me en comentaris i també en les meves xarxes socials que sabeu que estic ahí 24 hores pegada, soc quasi addicta a l'Instagram, al Twitter i al Facebook, o sigui que ens veiem pronte, ho promet, perquè tinc molts vídeos pensats i moltes històries que contar-vos. Vaig ser addicte al KitKat. Però l'està superando. Vaig anar a rehabilitació i vaig dir, me deixa el KitKat i em passa l'aigua mineral, que és millor postre. Pues si me veré toda la entera. Estoy casi tirado y menos mal que ya hay aire acondicionado porque si no me muero de calor, Mala calor que fa. Anem a passar mal este estiu.